comissió de falla formada per 56 xiquetes i 40 xiquets. Sí. Aval la comissió Quatrulla, per favor. Del Micalet se va acostar a la plaça de la Mare de Déu, per l'escolta de guàrdia, a la seva fallereta major infantil, la xiqueta Raquel López Requeni. Avant, Monica. Com també tenim així a la fallera major infantil de Just Vilar Mercado del Cabanyal, a la xiqueta María Ángeles Caro Navarro. En estos momentos en la Plaza de la Vente, Esterdones de Quatrulla. Continuen arribant els membres de la Comissió Major de la Falla Just Vilar Mercado del Cabanyal. Una comissió major formada per 88 dones i 72 homes que poc a poc van acompanyar a la seva fallera major a la senyoreta Ana Belén Solves Royo. I avui es compleix el somni de Morta, el somni de desfilar la seva comissió com a fallera major, que té l'orgull i el privilegi d'estar mirant la careta de la Verge i fer aplegar-li els seus desitjos, que segur que la Mare del Déu els concedirà. Així tens, Mareta, a Marta Llumbrats, fallera major de Quatrulla. I ja tenim així a la fallera major de la comissió de Just Vilar Mercado del Cabanyal, a la senyoreta Ana Belén Solves Royo.